Faig conjuntament amb el senyor Quim Faura, director general de Telefònica Espanya, que crec que és un privilegi que el tinguem avui aquí per un doble motiu. Primer, per un foro que es fa avui aquí també en el Consell Insular de Menorca, conjuntament amb l'editorial Menorca, amb el diari Menorca, i després també perquè m'ho anticiparà o m'ho dirà un projecte inversor que tenen a realitzar aquí a Menorca. Crec que un projecte de més de futur, complementari en el projecte que també es fa per part del Consell Insular amb el tema de fibra òptica, i crec que el que es fa en aquests moments és situar a Menorca com a una illa capdavantera en el que són les noves tecnologies, i crec que és una aposta pues, decidida, en la qual com a menorquí, com a president d'aquest Consell Insular de Menorca, li vull donar pues, agrair, fer un agraïment especial, perquè crec que és una aposta pues, decidida de futur, i crec que per el desenvolupament i desenvolupament de la nostra societat i de tots els menorquins i de la nostra Menorca, pues, crec que és sumament important poder estar connectats d'una manera de més ràpida a la resta del món, i crec que en aquest sentit pues, són d'aquells projectes que com a menorquins ens fa mos fan créixer. No? I l'anunci és el desplegament de fibra a la llar. El desplegament de fibra a la llar, que en l'any 2015 estarà en el 55%, al finalitzar l'any 2015, el 55% de les llars de Menorca podran contractar 100 megas. Val? I començarem per Maó, per Ciutadella, Sant Lluís i Es Castell, l'any 2015, això no para, irà però donem les xifres de l'any 2015, i després també el desplegament de 4G, que com saben és la continuació del 3G, o sigui, si el 3G com a molt podia donar 20 megas, no? Doncs aquest estem parlant de 100 megas en el mòbil. Jo crec que és una bona notícia, perquè això al final aquest tipus de... No només serveix, diguéssim, per les llars, perquè els polígonos industrials, per les petites i mitjanes empreses que no poden arribar a tenir un giga o 10 gigas com nosaltres tenim en el nostre... Pues que puguin, diguéssim, contractar aquesta fibra de 100 megas o de 200 megas que nosaltres li podem proporcionar, pues és important. És a dir, d'alguna manera això serveix per millorar la qualitat de vida amb l'oci i amb aquesta llar connectada dels ciutadans, però també la competitivitat de les empreses i l'eficiència de les administracions, no? Perquè també estem parlant doncs, que les administracions utilitzen aquest tipus de tecnologia, diguéssim, per ser més competitius. Esta és una inversió que vamos a fer aquí en Menorca de 5,5 milions d'euros en esta primera etapa de l'any 2015. Representa 50 puestos adicionales sobre los 447 que tenemos en todo Baleares, o sea que el despliegue es importante.